No, sí, està clar que la lesió de finals d'agost va ser complicada. Al final sí que vaig arribar aquí, vaig jugar els primers dos partits de Lliga, volia continuïtat i poder ajudar l'equip des de bon inici, però són lesions que en el món del futbol passen, són dures, no m'ho esperava, més llarga del que en un principi ja m'imaginava, però sí que m'ha millorat un altre aspecte. Jo crec que el tema físic, el tema mental, doncs m'ha ajudat molt a tornar més fort que mai i amb més ganes d'intentar d'això, que aporto tot el que pugui a l'equip per millorar-lo. Esportivament em trobo molt bé, la veritat és que després d'aquests mesos sí que tenia al cap mentalment la sensació de veure com podia tornar. Al final són molts mesos fora del terreny de joc i són lesions que bueno, perds molta musculatura, que recuperar-se no és delicat, i sí que jo tenia la por aquesta de veure com estava al competir. T'haig de dir que em trobo molt bé, que no m'esperava per res tornar tan bé com estic ara. Sí que és veritat que em falta molt per donar i haig de donar molt més del que estic donant, perquè crec que és això, al final quan agafes el ritme doncs has de millorar l'aspecte que pots i ser millor que abans, però personalment estic content. La regularitat dels resultats, aviam, és difícil, aviam, al final és una categoria complicada, però sí que és veritat que no podem baixar els braços. Al final es diu molt, no?, que hem de seguir lluitant, hem de seguir competint sempre al 100%. Pot haver-hi moments que ens costi una mica més, o que jo crec que les últimes jornades estem veient que amb una acció del rival ens perjudica molt. Doncs no permetre al rival que tinguin una acció. Al final són coses que nosaltres hem de millorar i hem de seguir lluitant. Sí que es porta ja més de mitja volta, doncs que no acabem d'arrencar com ben bé has dit, però queden 17 partits, queda un món, i per nosaltres doncs són 17 partits que hem de sortir a guanyar-los, sigui com sigui. Dale, chavales, Johnny, esa buena salidita, venga. Aquest equip, el del diumenge, doncs, aviam, crec que a casa ha perdut molt poc, o un partit o dos, i treu molt bons resultats. És un equip que s'està fent molt fort a casa i que passa per això. Al final, els recents ascesos saben que una categoria nova on no han estat mai, que és la primera vegada, no? Crec que és la seva història, doncs a casa és on pot sobreviure. I al final ells ho estan fent molt bé. Al començament tothom diu, sí, bueno, fa una horada, ja caurà, ja tal. Però mira on està, segueix cinquè, segueix competint cada cap de setmana i ho posa complicat a tots els equips que contra qui juga. Serà un partit físic, serà un partit on ells juguin directe, que és el seu punt fort. Jo crec que d'això, d'intentar jugar en llarg per ficar l'equip contrari enrere, que és on després ells tenen les opcions, que al davant estan fent gols, doncs serà difícil, serà intens, serà físic, com ben bé dit, i no podem permetre que tinguin una opció de marcar.